Darrere meu tenim el Museu del Càntir d'Argentona en la seva seu que va ser inaugurada l'any 2000. Però aquesta no va ser la primera seu del Museu del Càntir, ja que el Museu del Càntir es va inaugurar el 1975 en una petita casa que hi ha a l'altra banda de la plaça de l'Església. Però l'origen del museu encara és més antic. De fet, ens hauríem d'anar a l'any 1951, quan es va iniciar la Festa del Càntir d'Argentona, una festa que se celebra cada any el 4 d'agost, diada de Sant Domènec i patró de la vila, que també és festa major d'Argentona, en què el càntir i l'aigua tenen un paper fonamental, ja que ens recorden que Argentona i tot Catalunya, de fet, al segle XVII va patir una pesta molt greu, una epidèmia gravíssima, en què sembla que el patogen es transmetia per l'aigua. Per tal de protegir-se de la pesta, el que va fer la població d'Argentona va ser beneir les aigües de les fonts d'Argentona el dia de Sant Domènec fent un vot de poble. Sembla que les pregàries dels argentonins van ser escoltades i la pesta es va erradicar i no va provocar mortalitat. En senyal d'agraïment, cada any, el 4 d'agost, les aigües de les fonts d'Argentona són beneïdes. I què hi té a veure això amb el càntir? Doncs molt senzill, que la gent creia que aquestes aigües acabades de beneir tenien propietats remeieres i que si es posava l'aigua en un càntir que fos nou, aquesta aigua conservava i preservava les seves propietats remeieres per tota la família. De manera que aquí venien terrissaires de totes les contrades a fer fira de càntirs. Per això avui dia a Argentona també fem una fira de ceràmica i terrissa. Aquest és l'origen del Museu del Càntir, d'un poble com Argentona que mai havia fet càntirs però que al final del càntir n'ha fet a la seva ensenya principal. Ens trobem a la planta baixa del museu, on hi tenim el vestíbul i l'entrada i la recepció del Museu del Càntir. També tenim la sala d'exposicions temporals, on hi presentem exposicions d'art de tota mena, i, a més, al darrere meu tenim els càntirs que hem fet durant la Festa del Càntir, de la qual ja n'hem parlat, que es fa cada any el 4 d'agost. Els primers anys fèiem càntirs tradicionals i després hem fet una línia més actual, més moderna, amb càntirs de disseny, com són aquest vermell i negre, aquell blanc d'allà, o aquest mateix dissenyat per l'André Ricard. El Museu del Càntir és una institució municipal que depèn de l'Ajuntament d'Argentona, però que està gestionada per un patronat. Aquest patronat té una junta, que és la que dirigeix una mica el museu, i finalment tenim una associació que és Amics del Museu del Càntir, que és la que es va fer càrrec del museu en el seu inici a l'any 1975 i que actualment fa tasques de suport i de dinamització cultural en el museu. Sense aigua no existeix la vida. Amb aquesta frase iniciem el recorregut a l'exposició permanent del Museu del Càntir. Realment és cert, sense aigua no hi hauria vida en el planeta Terra, però aquesta vida ha fet que estiguem molt condicionats als atuells d'aigua per poder-nos proveir d'aigua en tot lloc i en tot moment. Aquesta relació és una relació també cultural, perquè en funció de les diferents cultures i dels diferents territoris tenim diferents tipus d'objecte, com per exemple aquests d'Europa en què trobem gerres o ja càntirs que són tancats per dalt i amb la nansa a la part superior i amb un sistema de brocs, tant per omplir com per buidar i beure. Així mateix, si ens en anem més lluny, a Àsia, trobem peces molt interessants com aquest càntir xinès o altres peces que són obertes. Són diferents formes que diferents cultures del món han anat desenvolupant per tenir aigua, com per exemple a Àfrica. A Àfrica ens trobem fins i tot peces ja no fetes amb materials ceràmics, com podrien ser aquesta peça d'Etiòpia feta amb pell o carbasses vegetals, a part de peces amb ceràmica com aquests cànters que estan arrodonits en la part inferior, que provenen d'Egipte, o altres peces de la zona del Marroc que s'assemblen molt als nostres càntirs. Si anem més lluny a l'Amèrica precolombina, trobem peces com aquestes del Perú, que són de cultura mochica o ximú, fetes amb ceràmica negra. També trobem moltes altres peces d'altres cultures americanes amb diferents formes que responen a diferents influències culturals. I si arribem a la nostra societat actual, al segle XX i segle XXI, ens trobem amb el plàstic, un material que considerem des del Museu del Càntir que hauria de desaparèixer de les nostres vides. Segurament és molt més sostenible tornar als atuells fets amb ceràmica.
crec que el medi ambient i el nostre planeta ens ho agrairà moltíssim. En l'àmbit 2 de la visita al Museu del Canti veurem les morfologies, és a dir, la relació entre la forma de l'objecte i la seva funció. Els primers objectes que veurem són els cànters, en català, que es diuen càntaros en castellà, que és aquesta peça gran, globular, amb un coll a la part superior i una o dues nanses laterals. Tenim una versió més petita d'aquests cànters que en diem cantaretes i, a més de ser el tamany més petit, incorporen un galet per poder beure a galet, el que és molt més higiènic que beure sumant directament de l'objecte. També tenim les cantimplores, que tenen l'avantatge de poder-la portar a sobre, i els poals. Els poals, com el seu nom indica, servien per treure l'aigua del pou i els trobem gairebé exclusivament a Catalunya. També tenim amb nosaltres els cànters en broc, que reben diferents noms, depèn del seu lloc. El trobem al llarg de tota l'àrea dels Pirineus, a la part basca es diuen pedarres, els trobem també amb el nom de dorgues a la Provença francesa i, finalment, a Catalunya els trobem a Cadaqués amb el nom d'aldoll de Cadaqués. També tenim els gerres d'aiguamans, que servien per rentar-se les mans i incorporaven una aixeta a la part inferior. Ja per acabar tenim els cantis, en què podem diferenciar sobretot la disposició de l'ansa en funció de la seva procedència geogràfica. A Catalunya gairebé sempre tenen la nansa en la línia dels brocs i fora de Catalunya trobem que la nansa està atrevessada en relació a la línia dels brocs. La tercera part de la visita al museu està dedicada a la història del canti, perquè el canti té una història realment molt antiga. De fet, la trobem ja a l'edat del bronze, però fins i tot abans ja tindríem cantis i els trobem a l'orient del Mediterrani. Eren atuells molt petits que servien per finalitats religioses i s'hi posaven normalment olis o líquids perfumats. Gràcies als navegants grecs, els cantis s'expandeixen cap a Occident i als segles IV, III abans de Crist ja el trobem al sud d'Itàlia, amb el que coneixem amb el nom de la Magna Grècia, i també a Sicília. Són aquests petits cantis que tenim aquí. Els primers cantis a Catalunya els trobem gràcies als íbers. Els íbers ja fan cantis amb ceràmica negra, que és un tipus de tècnica molt arrelada a Catalunya des de temps molt antics. I amb Roma desapareixen els cantis i els recuperem ja a l'època medieval, cap als segles XIV, XV, ja trobem cantis fets com els coneixem avui dia, molts en terrissa negra i en els centres productors de ceràmica que coneixem avui dia, Barcelona, la Bisbal, Verdú, etc. Mica en mica, el canti va adoptant diferents formes i va substituint a molts altres atuells que prèviament existien. I és així com als segles XVII i XVIII, a l'època del barroc, trobem cantis de regadora, cantis d'hivern i cantis per decorar. Aquesta història també continua, com veurem ara, al segle XIX. Al segle XIX, a més dels cantis utilitaris, trobem cantis que compleixen altres funcions, com, per exemple, donar alguns tipus de missatges, com és aquest canti isabelí de la Bisbal o aquest canti nacionalista català amb el lema Visca Catalunya. També trobem cantis artístics, com aquests cantis modernistes. Al llarg del primer terç del segle XX, veiem com el canti s'expandeix per tota la Mediterrània, sobretot el que és la península Ibèrica, el sud de França, Itàlia i el nord de França. Però aquest gran esclat dels cantis del primer terç del segle XX en realitat seria el preludi de la seva ràpida desaparició, sobretot degut a tres aspectes. Un, l'aigua corrent a les cases, que fa innecessari agafar el canti per anar a buscar l'aigua a la font. Dos, per l'ús d'altres materials, com els plàstics, els metalls, vidre, etc. I, finalment, també l'ús de les neveres, que, lògicament, el canti no pot competir amb elles. És per això que els cantis que abans eren utilitaris ara passen a ser cantis decoratius, perquè els terrissaires intenten buscar una sortida al seu producte. I també hem d'explicar que en aquest moment
a finals del segle XX, és quan museus i col·leccionistes comencen a col·leccionar els càntirs com un element patrimonial que cal explicar i preservar en el públic del futur. Anem a veure aquest quart àmbit del Museu del Càntir, dedicat a les tipologies del càntir, és a dir, com el càntir adopta diferents formes per dedicar-se i adaptar-se a diferents funcions. Els primers i els més grans són aquests d'aquí, que són els càntirs de colla, que són els que es feien servir per fer les feines del camp més dures, com la sega o, per exemple, les feines dels carboners. Amb tamany segueixen els càntirs d'oli, que són aquests que tenim aquí amb un sol broc lobulat. Els hi seguirien els càntirs de dipòsit, que servirien per emmagatzemar l'aigua, i després ja tindríem els càntirs comuns, és a dir, els càntirs que servien per anar a buscar l'aigua a la font i beure l'aigua. Els trobem sense envernissar, com aquests negres d'aquí, o bé només parcialment envernissats. Per què? Perquè d'aquesta manera poden refrescar l'aigua gràcies a la transpiració de la part que no està envernissada. Veiem com, depenent de la seva procedència, els càntirs tenen diferents tons de terra, perquè eren terres collides del propi terreny on es feien els càntirs. D'aquí ve que les característiques siguin totalment diferents. Finalment tenim els càntirs d'hivern. Aquests càntirs anaven totalment envernissats i per tant no refrescaven l'aigua. Per això eren els que es feien servir sobretot a l'hivern. Seguint amb les tipologies, tenim els càntirs de barca o de pescador, que tenen la base molt ampla per tal d'evitar que el càntir es tombés quan està a la barca. Tenim també els càntirs de tap, els càntirs de camp, que porten els brocs reforçats, els càntirs cantimplora, càntirs de tortell o anulars, càntirs de nevera, que servien per posar els prestatges de la nevera, per això són tan baixets. Tenim els càntirs de regadora i els càntirs d'infant, que eren petits perquè no passessin gaire. Els càntirs de peu, que els donaven més esveltesa. Els càntirs d'engany, que, de fet, alguns s'omplien per sota i només un dels brocs raja. Càntirs antropomorfes, que tenien forma humana, o càntirs zoomòrfics que tenien forma d'animal, com aquests cavalls, galls, braus, etc. També tenim una àmplia varietat de càntirs fets amb metall. Tenien l'avantatge que era molt difícil que es trenquessin. També tenim càntirs de suro, se'n havien fet molt pocs però també n'hi havia, i finalment càntirs en forma de vegetal, és a dir, de tronc. Algunes de les tipologies més especials són els càntirs artístics i decoratius que trobem també aquí en el nostre museu, com aquests càntirs de torre, de campanar o de bateig. També aquests càntirs valencians dits de fantasia que reproduïen formes d'elements de la vida quotidiana i decorats amb molt de color. També tenim nosaltres els càntirs artístics que trobem des del segle XX, segle XIX també, amb formes i decoracions molt variades, en els quals cal destacar els càntirs modernistes, també els càntirs noucentistes i, com hem dit, càntirs fets per artistes actuals. Una de les tipologies més interessants que trobem són els càntirs de vidre, que s'havien produït a Catalunya a partir, sobretot, del segle XVIII i fins al segle XX. Tenim peces molt antigues, bufades completament amb el vidre i algunes molt decorades, fins i tot pintades a mà per grans artistes, sobretot a principis del segle XX. El cinquè àmbit del Museu del Càntir està dedicat al procés de fabricació i veiem com el càntir s'ha anat fabricant sempre d'una forma artesanal, tot i que amb els temps ha anat evolucionant aquest procés i s'ha fins i tot tecnificat una mica. El procés el dividiríem en 3 parts. El primer seria la preparació del fang, fins que tenim l'argila per poder treballar. El segon seria el modelat de la peça, amb diferents tècniques. La més important potser és la del torn.
I aquesta tercera part, aquest tercer procés, seria el de decoració de la peça amb diferents tècniques decoratives. Darrere meu tenim el que seria un obrador tipus de terrisser amb el torn de peu. I ja, per acabar aquest procés, acabaríem la cocció, que seria una cuita amb forn de llenya o bé, darrerament, amb forns de gas o elèctrics. I el darrer pas seria la comercialització de la peça en fires i mercats. El darrer àmbit del museu és l'espai Picasso, perquè el museu té 4 peces importants de Picasso, totes elles d'edició. Són 4 cantis, 2 en forma de cap humans, una dona, un home, un en forma d'au i un altre en forma de peix. De fet, Picasso es va interessar des de molt jove per la ceràmica, però no la va produir fins a l'any 1948, sobretot fins a l'any 1952, que és quan ell va anar a Vallauris, al sud de França, a viure, i va redescobrir la ceràmica en el taller Madoura de Vallauris. Allà hi havia uns ajudants que li preparaven les peces, però hem de pensar que sobretot la intervenció de Picasso en aquestes peces era pictòrica, tal com podem veure en aquesta imatge. Bé, fins aquí la visita guiada al Museu del Canti. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i esperem que ben aviat vosaltres mateixos podreu visitar personalment el museu aquí a Argentona.